El passat dilluns 13 de juny, en Tom, un ximpanzé que formava part d'una col·lecció d'animals salvatges que vivien en captivitat a casa d'un particular, va ser traslladat a la Fundació Mona de Riudellots de la Selva. En Tom és un mascle d'uns 20 anys d'edat que ha conviscut des dels anys 90 amb la Coco i la Bea, dues femelles que també havien estat adquirides pel mateix propietari de la col·lecció. La Bea provenia, igual que en Tom, d'un circ. Les lleis permeten tenir animals en perill d'extinció, potencialment perillosos per als humans i socials i intel·ligents com els ximpanzés, tant a persones privades com a circs i ensinistradors que els lloguen per a fer diferents feines, com ara espots publicitaris o programes de televisió. El propietari d'aquests animals, tot i posseir els permisos legals per a continuar amb aquesta possessió, ha preferit cedir els ximpanzés a Mona. Això ha estat gràcies a les reunions que han mantingut amb l'experta de fauna salvatge de FAADA, la Laura Riera, que li ha mostrat que el benestar dels animals, un cop és impossible que tornin a l'hàbitat on pertanyen, ha de ser incrementat tant com es pugui, permetent que els ximpanzés desenvolupin totes les conductes naturals que sigui possible, vivint en un espai adequat a les seves necessitats de comportament i en companyia d'altres individus. Aquesta persona ha accedit a cedir els tres ximpanzés i s'ha compromès a ajudar econòmicament a la Fundació Mona, per tal que puguin tenir cura de per vida dels tres individus nous que hi viuran. Per a poder fer el trasllat d'en Tom en condicions òptimes, diverses persones de Mona i FAADA es van desplaçar a casa del propietari dels ximpanzés. Després de sedar-lo i de realitzar-li una revisió veterinària, va ser alliberat a la captivitat d'un santuari en les instal·lacions de la Fundació. En Tom haurà de passar un període d'aclimatament i rehabilitació per a poder ser integrat amb els altres ximpanzés que allà hi viuen. Un cop en Tom estigui totalment adaptat a la seva nova llar i al seu grup social, es realitzarà el trasllat de les seves companyes, la Coco i la Bea, a Mona. I si tot va com s'espera, les dues femelles seran introduïdes pel seu company, al nou grup i al nou espai.